i el seu bateig de foc embriagats d'impotència i violència. Els he vist calçant espardenyes com a l'any 36 i arrencant-li amb bordes amb uns dits plens de nafres. He vist escuts decorats amb un poema del Pere IV que feien rebotar les bales de goma disparades en nom d'Espanya. I ja us he donat una pista de qui són els nous protagonistes, que els rebrem i que vinguin cap aquí, que són joves de Calella, que també volen fer-se escoltar. Aquí vindrem.